Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA, meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Matrix. Escolta, Larry, crec que els guions de la segona i la tercera part són una merda. Tens raó, Andy. Estriparem aquesta porqueria i els reescriurem. Oh! Iuhu! Hola! Perdonin! Que em poden dir on som? Com? On som o on sembla que som? Perdó? Som on realment creiem que som? Som els que creiem que som? Som els que creiem que som o només creiem algú que ens fa creure que som i realment no som? És real la carrera de Ringo Starr en solitari? Crec que aquest paio s'ha après alguna cosa. Agafeu una píndola. Ho sabia. No, no, gràcies. Encara més, si us traieu un moc, com sabeu que aquest moc és real? Bé, jo normalment ho noto. Què és aquesta música? És la música de les hòsties sense sentit. Serveix per separar les reflexions filosòfiques. Uau, podeu volar tot? No, només ho pot fer el Geo perquè té superpoders i és l'escollit. Nosaltres, la resta, viatgem per l'interior d'un cable de telèfon. Preneu la píndola vermella i coneixereu el món real. Sí, és una cova plena de rastafaris descalços. Una cova plena de rastafaris descalços? Jo passo. I jo. Imbècils, preferiu viure enganyats? Sí. Més hòsties? Sí, però sona un cor. És el cor de les hòsties èpiques. Marxem d'aquí, caga lleig. Jo també me'n vaig. Estic preparat. Preparat. Sí. Que estic, sí, digues. No. No hi ha cobertura. Em sents? Merda. Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir, però això serà en un altre episodi. Fins aleshores... A prendre pel sac.